Va ser una gran revolució de cara al barri, no? Perquè nens i nenes sense gran poder econòmic que poguessin anar els dissabtes trobar-se, doncs vulguem o no, el sol fet de poder fer aquest tipus d'activitats jo crec que va ser molt positiu. Els nens s'engrescaven de seguida, no? Vull dir, no feia, perquè heu de pensar que en aquella època l'escola era molt dirigida, per tant els que anaven a l'escola era entrar a les 9, plegar a les 12, plegar a la 1, entrar a les 3, plegar a les 5, poques excursions, poca sortida, i tot el que molts nens i nenes feien era a l'escola d'estiu al mòbil, no? Que pel sol fet de no haver-hi profes ni una cosa de disciplina rígida ja eren feliços en aquest aspecte, no feia falta fer moltes més coses. El que fèiem era preparar al conjunt de monitors una sèrie d'activitats i les quals portàvem a terme doncs el dissabte a la tarda principalment, i de fet ens preparàvem pràcticament coses a base de jocs, i el joc era el centre d'interès. Així com la generació anterior, gràcies a ells, va començar aquest tipus d'activitat al barri, la nostra generació, la generació que vàrem començar a l'any 67, 68, vàrem fer molt, o sigui, vàrem posar a la pràctica, també perquè hi havia gent que estudiava magisteri o pedagogia, vàrem posar a la pràctica moltes coses, inclús que ara encara crec que ara porta a terme. El costum que tenien sempre era d'una reunió preparatòria i després una altra reunió per avaluar com havia anat. Els monitors no teníem ni títol, vull dir, partien de la bona voluntat, però de fet, vull dir, era una cosa, vull dir, quan dic rudimentària no vull dir que fos pobre, sinó que era molt d'estar per casa. Ho fèiem perquè ens agradava, perquè disfrutàvem i fèiem un servei, com podeu comprendre, no? Jo crec que el mòbil té la gran virtut que a més de fer un servei als nanos, també a nivell dels monitors i monitores ha creat un nexe d'unió que jo també crec que és molt important, no? Jo en el meu cas, i si dic jo, podria anomenar molta gent que som amics actualment, ens veiem sovint i que ens coneixem a través del mòbil. El que ven als nens és a passar-s'ho bé, i quan els nens s'ho passen bé, o els infants o els joves, és quan estan a gust, i si estan a gust és més fàcil ser ells mateixos, és més fàcil tenir amistats d'aquestes que duren per sempre. No sé, totes les activitats que tenen uns objectius i una finalitat i que representen un esforç, un haver de compartir els moments, haver de parlar amb el teu grup, de posar-se d'acord, totes aquestes coses uneixen molt. I aquesta és la gràcia també, que venint de llocs diferents, d'entorns diferents, tots són del mateix barri, estem aquí, o més o menys, o estem aquí al mòbil i formem part del mateix grup. Quan els nens són més grans, ja després el mòbil ja no és només aquestes 2 hores i mitja. Després del mòbil queden i continuen i se'n van a prendre alguna cosa, o es queden a sobre dels més grans que tenen la seva sala, es queden aquí o fan altres coses, van a fer altres coses junts, van a la platja, ja relacionen el seu temps d'oci, el seu temps lliure amb el seu grup de mòbil, perquè és on ells fan les coses que els agrada fer. Estem a una societat que hi ha molta oferta d'oci i de coses per omplir el temps lliure, i els nens i els joves sobretot tenen 1000 coses per poder fer, i
I clar, el Mobi es planteja ser una alternativa, creiem que molt més vàlida que tancar-se davant d'un ordinador. Quan els nens se senten a gust i creen aquests llaços tant amb els nens com amb els monitors. I aquesta és la gràcia també de després, un cop ets gran i tens el teu grup d'amics, de poder fer coses al barri amb els que havien estat els teus monitors, amb els que seran els teus nens, o poder veure aquí que hi ha molta gent que ha passat per aquí, que té com l'estampa de Mobi, la marca, i que és aquesta gent que pot relacionar-se amb tothom, amb qualsevol generació, i que es mou per fer coses. Potser quan ets monitor, o fins i tot potser quan ets nen, t'agrada estar en el lloc central, que seria Santa Maria, no? I potser llavors, perquè és un lloc que et queda com fixe, que pots muntar una ambientació i ho deixes allà i no ho has de desmuntar, per exemple. En canvi, els altres llocs, com que són polivalents, doncs potser et dona la sensació que no pots fer tant, no? Però potser llavors utilitzes més també la imaginació i t'embranques més amb altres activitats que no són tan fixes en un lloc físic concret, no? Ets més eteri en aquest sentit, no? Jo quan era nen vaig estar aquí a Pius XII, el que és ara l'escola a la Marbella. Vaig estar aquí i vaig estar a Santa Maria. Aquí dins, per exemple, recordo que era com el soterrani i era com una sala molt curiosa, no? I que els monitors realment la transformaven en una cosa nostra, no? Era el nostre racó, no? Com a monitor, un any o dos potser vam estar a Santa Maria, a les sales que hi ha davant del pati, aquelles. I un altre any vam estar a Llebeig, això sí, el que és la residència d'avis del carrer Venero, que eren unes monges i ho portaven, i allò havia quedat com buit, no hi havia monges, no hi havia... I nosaltres ens van deixar les golfes, que era allò sense condicionar ni res, no? A Can Felipa també vam anar un any, a Can Felipa, i també, bueno, les activitats típiques doncs és la sala on fas les activitats, on pots fer les trobades i així, però després tu te'n pots anar a activitat de gincama pel carrer, participar en les activitats de carnestoltes, etc. No? I també vam estar un any a la ludoteca. Jo diria que era el començament de la ludoteca, potser, i també vam estar un any allà. Nobody's right if everybody's wrong. Young people speak in their minds. Doncs actualment hi ha d'espais a Santa Maria, que és el lloc central, m'imagino. Després hi ha el Centre Mural i després hi ha Can Saladrigues, que doncs, és un espai, suposo que com molt nou, i també deu estar bé, no?, d'utilitzar un espai que és nou. I després també Can Felipa s'utilitza per fer-hi doncs, algun espectacle, per fer-hi el sopar de final de curs del grup de Tramuntana, que fan allò per recollir peles pel viatge. I després, bueno, evidentment, l'església de Santa Maria i l'església de Sant Bernat s'utilitza sempre com a celebració de Nadal, no?, amb petits detalls que presenten els grups, no?, i després aquí a Sant Bernat també, o un lloc o l'altre, i a l'acabar el curs, l'acte de cloenda també es fa tots junts, no?, i també es fa en un lloc, o a Santa Maria o a Sant Bernat. It's time we stop, hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Com a llocs emblemàtics, jo crec que la Rambla, o sigui, ha estat un lloc central, no?, de pas de tots els grups, que et trobaves que estaves fent una gincama tu i venia un altre grup i et creuaves, etc. No? Jo diria que havíem utilitzat també la platja, no? S'havia utilitzat la platja, la zona al mar, no? I
I jo diria que així vinculat, segurament, també pel fet que són carrerons més aviat estrets, així, jo crec que la zona del mercat, Marià Aguiló, no? També. El mòbil es va obrint sempre buscant que li deixin espais perquè no en tindria prou amb el que és Santa Maria, no? I llavors, doncs, clar, està molt bé perquè es vincula amb altres entitats o amb altres llocs que després quan un és gran, no, diu, ostres, jo aquí feia, no? Jo havia fet aquí o allà o sigui, t'arrela més també al teu entorn, no? Jo, el primer que se m'acut pensant en la relació que té el mòbil amb el que passa en el seu exterior, està claríssima que és el Poble Nou, és el barri. Jo penso que la vinculació del mòbil amb el Poble Nou és molt estreta i el mòbil té sentit perquè està en aquest barri, perquè penso que no és casualitat que porti tants anys vinculat a Poble Nou, i jo voldria destacar doncs, molt la col·laboració que hi ha hagut en certs moments amb la lluita veïnal i amb les reivindicacions que s'han fet des de plataformes com l'Associació de Veïns, no? I sí que recordo alguna activitat on els monitors del mòbil doncs, han col·laborat amb actes reivindicatius de l'Associació de Veïns i Veïnes de Poble Nou, doncs, organitzant jocs i tallers en tema de recuperació de centres com és el cas de Can Saladrigues o el cas de Can Ricard, que el Movi hi ha participat de manera molt activa, no només els seus monitors a nivell individual, sinó que s'hi ha participat com a esplai. Per mi això és molt important. Sense anar més lluny, Can Ricard, que segurament és del més recent que hi ha, doncs la darrera jornada que es va organitzar un dissabte a la tarda, un dissabte sencer crec que va ser d'actes, doncs el Movi va participar-hi amb els nanos i va convidar-hi també a participar els pares. Jo penso que això és molt interessant. I una de les coses que també es recorda més i que molta gent l'explica i va quedar molt, doncs va ser la participació de tots els grups de l'esplai a la manifestació contra la guerra d'Iraq. Tots els grups del Movi van quedar a una rodona de la Rambla per anar tots junts fins al punt on començava la manifestació i la veritat és que era un plaer veure els 5 grups del Movi i un munt de pares i mares que també doncs, van acompanyar els grups en aquell dia, no? Hi ha d'haver un treball previ, és a dir, el que no podem fer és anar tots a una manifestació o encara que sigui una festa reivindicativa com el que estàvem dient de Can Ricard, no podem anar a fer això sense haver explicat prèviament què anem a fer. Hem de saber prou hàbils, la gent que estem a l'esplai, per saber adaptar les explicacions a qualsevol edat, i amb un nen de Garbí se li pot explicar perfectament que anem a una festa per reivindicar que hi ha un monument històric del barri que volem mantenir i que el volem conservar, no? per tots. Amb els nanos jo crec que nosaltres teníem molt present la idea de que fossin persones. També teníem molt present el tema, en aquell moment, el tema de la fe o del transcendent era important per nosaltres. Després el tema del respecte a la natura també era important. El tema de la responsabilitat. I el que intentàvem era que coneixessin la natura, que coneixessin el lloc on anàvem i després que fossin respectuosos amb la natura i que disfrutessin potser d'una manera contemplativa d'allò que ens envoltava. Seria diferent d'ara, no? Ara potser hi posaríem més ingredients de sostenibilitat.
el fet d'estar en una acampada doncs, vol dir que estàs les 24 hores a l'aire lliure, llavors tant si plou com si fa fred, fa sol, doncs, bueno, d'entrada doncs, t'acostumes a ser una mica més resistent a les inclemències, no? Això per una banda. I després, doncs, com que són a l'estiu, les acampades disfrutes. Bueno, no sé, nosaltres disfrutàvem, no? I el fet doncs, de tenir totes les instal·lacions allà al voltant del campament, però fetes per nosaltres, des de la cuina a les latrines, a un espai que era el menjador, i tot això doncs, fets amb troncs d'arbres i fet d'una manera més així, més artesanal, natural, doncs tenia la seva gràcia. L'esplai és potser una mica més en un sentit més ampli, no? Que es formin i que tinguin un ambient per després i pel moment actual, que tinguin amics que siguin de l'entorn. D'alguna manera tens, no direm més control, però sí una mica més, diguem-ne, no control, coneixement de l'entorn, de lleure, que d'alguna manera és el que després ells volen estar quan surten de l'escola, no? Història certa dels 7 cels, 7 paradisos màgics i encantats. Història certa dels 7 cels, 7 nius de pau